jo he sentit que el drac em tocava amb una dent aquí al front i feia olor a fong i a peix. I quan ha passat era tot fosc i no veia res més. Jo he sonat que el drac m'ha tocat una miqueta al cap, m'ha arrossat i després pensava que estava allà a dins d'una cova que volia menjar-me per al tema. Jo he olorat i feia olor a cremat i també quan ha passat el drac per al davant m'ha tocat com una miqueta al peu. A mi he olorat i feia com olor que era roba neta o com a mocador. A mi el drac he sentit que tenia un... tenia una capa i m'ha tocat a la panxa. I també, quan passava pel meu davant, s'estava més fosc. A mi he sentit olor de cremat i també quan m'ha passat per davant ha estat una mica més fosc. Era molt fosc i em feia molt de por i semblava com a mocadors que em passés per al cap. La seva capa era fina i tenia la cara com de pedra. I quan va passar per al davant era molt fosc. Quan va passar el drac feia fred i també vaig imaginar que hi havia una porta grisa, que hi havia dos dibuixos a la porta, els dos dracs morits. Jo he pensat que feia olor a menjar, a cova i a menjar de drac que estava traient poc. Jo m'he imaginat que el cap del drac era molt dur i que feia olor a menjar, a cova i a foc. Jo m'he imaginat que feia olor a cremat i que el drac estava fet de roba. A mi m'ha fet susto. Jo he pensat que olorava foc i que la seva pell era molt fina. Jo he sentit algú que em tocava per aquí, que era el drac, i llavors feia fred allà. Jo he pensat que tenia escates per al seu cos. Jo he pensat que el seu cos estava fet de pedra i les dents eren gegants, perquè m'ha tocat 4 o 5. Jo m'he imaginat que estava una cova que era de pedra i fosc i que el drac m'estava tocant amb 4 dents i que em menjava.